ens hem avasat tant els abusos, extralimitacions i destrucció de drets per part dels aparells repressors de l'Estat que ja ni tan sols ens adonem. Ho considerem normal. I aleshores caiem en els seus paranys i xipollegem en el fang i acabem donant sentit a tot aquest procés repressiu. Al darrer han estat les escoltes telefòniques. Tres drets han quedat vulnerats. Primer, el dret d'un ciutadà a no ser escoltat en les seves converses privades. I què han fet? Des de la Guàrdia Civil han tirat xarxa a persones significades a veure què trobaven. El procediment aquest que no hauria de ser mai pertinent ni permès. Després han vulnerat el secret, perquè les converses privades són privades. I tanmateix les han repartit públicament i ningú demana explicacions, ni ningú es queixa ni sembla que passi res. Alegria, anem a trinxar-ho tot a l'esfera pública. I després hem permès, o fins i tot hem permès tots nosaltres, publicar-ho. I d'això n'hem fet un gran grigall públic. Converses que són trossejades, tretes fora de context, en el si sí d'una conversa, a vegades abrandada, personal i privada. Tots nosaltres tenim converses d'aquestes. Cap de nosaltres sobreviuria a una escolta telefònica de converses privades amb amics, amb persones còmplices, amb gent amb la que moltes vegades ens deixem anar. Però la Guàrdia Civil el que fa és escampar tot això. Agafa les converses de molta gent significada, per què? I les, fa, i les envia als mitjans o, o apareixen en els mitjans. I després es fan públiques, per què? Per què ho fa? Ho fa per destrossar persones, per destruir eh, credibilitats, perquè a més a més ens ensongonem entre nosaltres mateixos i xapullegem en aquest fang i aconsegueixem, per tant, dividir-nos, desacreditar-nos i d'alguna manera destruir-nos. I nosaltres, feliços, com és possible que caiguem en aquest parany? I ho diré encara en més, més directament. Com és possible que hi hagi líders, com Jessica Albiachs o d'altres, de l'esquerra, l'esquerra pura, l'esquerra que aprofitin aquesta mena de converses per menys tenir, per criticar, per embrutir. Ells, que saben perfectament el que els hi ha passat amb converses privades dels senyors de Podemos, Pablos Iglesias i companyia, i vam estar al seu costat quan tot això va passar. Però tot s'hi val. Perquè quan es tracta de l'independentisme no hi ha progrés, no hi ha solidaritat d'esquerres, no hi ha preocupació democràtica, hi ha ja el que es fotin, anem a destruir una miqueta més i anem a fer-la grossa. És exactament això el que estan fent. Utilitzen la privacitat, la trossegen, la treuen fora de context i sense que la persona en qüestió es pugui defensar, ni tan sols tingui l'obligació d'entrar en converses privades, ho converteixen en un debat públic. I alguns progrés aplaudeixen i s'hi aponen. Bé, els espanyolistes també, però aquests ja hi comptàvem. Tres drets. Pensem-hi. El dret a no ser espiat. El dret a que una conversa privada no sigui enviada als mitjans i el dret a que no sigui publicada. Pensem-hi perquè uns dies va per uns, i els altres dies van per altres. Oi, progrés espanyols? Per tant, una mica en compte.